El pòstum, Rafael Nadal és la persona número 11 que rep aquest honor. La presidenta del Consell, Maria Salom, primer li va entregar el títol i després el va ajudar a descobrir aquest retrat, obra d'Àngeles Cereceda, que ja penja en el Saló de Plens de la institució. Molta de gent va presenciar aquest acte, entre ells tota la família de l'homenatjat, Rafael Nadal. Tot el reconeixement, com sempre he dit, del món, tots sempre fan molta il·lusió, però bueno, quantes de que teva, quantes de vegades la gent que t'estima i de vegades la gent que tu estimes, pues, són un poc més emotius i en aquest cas pues, crec que tot ha anat molt bé, molt agraïts a tots els que han fet aquest event, jo crec que ha quedat molt, molt guapo, a més a una sala preciosa. Satisfacció, orgull de tenir un mallorquí tan estupendo com és ell, de dir, un tio que se sacrifica, que s'ha sabut superar, que és batallador, luchador, que no dona res per perdut i que damunt estima i adora que seva, Mallorca.